Però és paregut al que va passar en Polònia abans de la caiguda del muro de Berlín. En època comunista, tot el món era ateu, tot era militar, tots eren policies i no existia l'oposició. No existia. Perquè no estava en televisió, no estava en premsa, no es parlava. Quan va arribar el papa, que era polaco, de Varsovia, de Polònia, i va arribar a ell, i la gent va eixir al carrer, i les persones van veure les cares dels policies i dels militars en minoria, assustats, de veure tot el poble en el papa, tot el món catòlic, la gent se va donar compte de que estaven dividits i eren menys, se donaven compte de que eren majoria. I ahí va caure el muro de Berlín. El que ens estan fent és desmoralitzar-nos, dir-nos missatges perquè pensem que estem a sols. Que en Meliana no hi ha valencianisme, doncs mira, en Meliana que s'ha fet avui. Que en Algemesí som molt catalanistes, per què vaig a fer jo si som molt catalanistes? Però al final te dones compte de que no s'aixina. I que quan ens toca la tradició, quan ens toca la paella, quan ens toca l'alçada o les falles, votem tots. Això per què és? Perquè no som meninfots. Perquè realment ens importa. Però, contínuament, ens estan dient que és impossible, que no se pot fer perquè t'impliques. Has d'anar en cuidado, perquè si te queixes a l'escola te suspendran, no vas a suspendre, no vas a ser opositor. Has de passar per ahí. Si ens queixarem i anàrem tots a una, no seríem esclaus. Som esclaus perquè obeïm. Com dia Camus. Ells manen perquè vosaltres obeïm. Si tot el món diguera no vaig a escriure en català, no vaig a agafar productes, no vaig a fer el que me manen, este poble seria digne. I no ens hauria passat, com s'ha passat? Que ens han portat les caixes, els bancs. L'autopista, l'AP7, per què la paguem? Jo no sé per què paguem l'AP7. L'AP7 és una autopista que és la eixida nostra a Europa i estem pagant-la des de l'any 70. I expirava la concessió en 2001 o en 2001. Fer un pacte Pujol i Zaplana, econòmicament molt lesiu per les exportacions al turisme valencià, se feren lo de l'ABL. I el valencianisme sempre parla del pacte de l'ABL de les normes catalanes. Bueno, pues també feren el pacte de l'AP7 perquè continuara sent de pago hasta 2019. I ara, quan nosaltres diem que s'ha de rescatar aquesta autopista, doncs diuen, però per què? Si hasta 2019 està. Per què de pot estar? No, és que ens estan portant. Ens estan afrontant l'economia, estem pagant un peatge que està perjudicant la nostra economia i els que no tenen autopistes de peatge venen els productes d'una manera més barata i són competència de ja nostra. Tot això, que no és únicament llengua cultura, sí que és sentiment de poble, als valencians sí que s'importa. Però aquest missatge no se deixa escoltar perquè entonces ens donaríem compte tots de que no som meninfots. Veuríem tots que estem units, però estan contínuament promocionant que no podem, que som poca cosa, que no som com els catalans, que sí que defenen lo seu, nosaltres no. Entonces, què fan? Pues que estos defenen lo seu i agarren lo nostre. Com és possible que els 50.000 nacionals minoritaris del Banc de València no protestaren, que eren 50.000, que ho pergueren tot? 50.000 tios omplim Mestalla. I són 50.000 tios en el mateix problema, que s'han quedat en 0 pessetes, havent invertit una fortuna. I eren famílies en teoria de la burguesia valenciana. Bueno, pues ahí també. Estem dividits, som meninfots, no vos importa, conseqüència. La butxaca buida. Entonces, nosaltres, que ara sí sabem quan serem a 20, hem de ser així, sabent i pensant que no som meninfots, que nosaltres sí que podem canviar les coses.
i deixar de dir en Facebook i en Twitter que estem dividits, que són poquets, que són minifots, per què vaig a un altre, per què he de fer-ho jo, no? He de fer-ho tu, tu has ajudat molt, no? I la gent pensa que ha de lluitar un altre, hasta que li toqui el seu. Hasta que li toqui el seu. Quan li toqui el seu, hem d'ajudar a l'altre. I hem de ser nosaltres els que comencem a demostrar que no som minifots i que no estem dividits. I en poca vergonya, demostrar-ho. I si anem tu i jo un dia a la plaça de la Mare de Déu a explicar les coses, pues, i seria serem 2, però el mes que ve serem 30 i el mes que ve pues serem 200. I a poc a poc podem canviar. Ara tenim una molt bona oportunitat perquè tenim un govern, no voy a parlar de política, però tenim un govern catalanista i tenem por a demostrar-ho, que som catalanistes. Hem de decidir ahí, hem de trencar i hem de demostrar a la gent que no som minifots i que sí que ens importa que ens canvie la cultura. Perquè si tenim un govern així no ens importa, estem perduts. Faran de nosaltres el que ens dona la gana, tota la vida. I això que volen? Que cream que som minifots. I no ho som. Tu eres minifot? Jo no. A que no? Bueno. Pues hem de lluitar. Hem de lluitar en elegància, hem de lluitar en ironia, en bromes, hem de treballar tot, però hem d'estar ahí, en la cara de l'alta i entre tots. Ahí tenim a un afrovalencià que lluita més que ningú. L'altre dia estigué en la Junta Municipal de Benimaclet, elles soles, contra el PSOE, contra Compromís, volien que no estiguera, però com ell no és minifot, estigué. I la pròxima volta anirà en un grupet i demostrarem que els valencians som un poble unit, que no som minifots i que podem canviar les coses, nosaltres. No ha vindre ningú, no ha vindre Peter Lim a salvar-nos, ni ningú de fora. O ens salvem nosaltres o no hi ha possibilitat, però podem fer-ho. I és el que hem d'entendre, que podem fer.